Aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. Narcís Monsó obté 2 premis al concurs literari Puigmarí. El derbi salvatà es decanta pel sum i s'endú els 3 punts. Narcís Monsó obté 2 premis al concurs literari Puigmarí. Narcís Monsó obté 2 premis al concurs literari Puigmarí 2010. L'edició d'enguany del concurs literari que organitza l'agrupació artesanal ha estat molt profitosa pel poeta local Narcís Monsó, que s'ha endut 2 premis. Ha obtingut el segon premi en prosa amb l'obra titulada Anecdotari, on explica vivències i anècdotes viscudes al llarg de la seva vida. Per altra banda, va obtenir un meritós primer premi en poesia general amb un recull dels seus poemes. Teatre de Contacte guanya el concurs de teatre amateur de Santa Coloma. El passat cap de setmana, el grup massanetenc Teatre de Contacte va guanyar el primer premi amb l'obra Baula. A la 16a edició del concurs de teatre amateur organitzat per l'Ajuntament de la capital salvatana i l'agrupació teatral La Clau van participar-hi 7 companyies. Esports, hoquei. El derbi salvatà es decanta pel sum i s'endú els 3 punts. El derbi salvatà entre el Sum i el Blanes va ser molt intens. Els blanencs van obrir el marcador, però al final de la primera meitat els de Massanet van aconseguir empatar. La segona part els locals van aconseguir capgirar el marcador, que finalment va quedar en Sum 2, Blanes 1. La taula classificatòria de l'Hoquei Lliga queda de la següent forma. 6è, Lloret en 33 punts. 8è, Blanes en 30 punts. 9è, G&G en 28 punts. 16è, Sum en 12 punts. Futbol. Una altra golejada als massanetencs. A la 25a jornada futbolística de tercera territorial, els massanetencs van carregar-se de gols. Els resultats van ser següents. Massanet de la Selva 0, Hostalric 2. Massanet Atlètic 0, Tossa 8. Olímpic de Malgrat 8, Massanet la Fira 0. Mirant la taula classificatòria trobem les següents posicions. 14è, Massanet Atlètic amb 19 punts. 15è, Massanet de la Selva amb 18 punts. 18è, Massanet la Fira amb cap punt. El temps. La primavera arriba amb un canvi de temps. La setmana s'ha mantingut estable i assolellada llevat del diumenge, que va mantenir-se tapat, i al vespre va començar a ploure. Del divendres al diumenge hi va haver boira als matins. Les temperatures màximes van mantenir-se agradables. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana ha estat la següent. Dilluns 0 i 13, dimarts 0 i 16, dimecres 0 i 16, dijous 5 i 17, divendres 7 i 17, dissabte 9 i 18 i diumenge 10 i 17. Les precipitacions enregistrades els últims 7 dies són les següents. Diumenge 2,5 litres per metre quadrat. Els esperem la propera. Fins aviat.